Soc el Josep Casas, soc el cap de cuina del restaurant Sauló, de l'hotel Can Galvany, de Vallromanes. I avui us presento la terrina d'escudella, tradicional, cuina tradicional catalana, fet per nosaltres. En primer lloc tindrem un pollastre, una gallina de pagès, un pernil, un os de pernil, un jarret de vedella, una papada de porc. Seguidament, col verda, col ecològica d'aquí, dels horts d'aquí que tenim aquí al Vallès, fonoll, pastanaga d'aquí també, galet gegant, pot ser qualsevol tipus de galet, però en aquest cas hem volgut fer un galet gegant, que és més, queda una mica més elegant, i més en fica amunt. Les cols escaldades, que agafem les cols centrals i després les escaldem perquè no perdi la verdor aquesta tan fresca que té. Una mica de cigrons, ja cuits, aquests cigrons ja venen cuits, pot ser completament que sigui de qualitat, a la botiga, el deixeu, us diuen que ja els porteu cuits, us en porteu cuits i tal, una mica d'or en pols, que en venen a qualsevol botiga especialitzada, el mateix a la xantana, que és un texturitzant, i també el trobareu en una botiga especialitzada. Després hi haurà les flameres, que és per fer la terrina, el pollastre cuit, que després el picarem, la papada, que també la picarem, per fer la terrina, i la papada i la botifarra negra. Bé, ara ja estem aquí a la cuina, i el que farem primer de tot és ficar tot el producte en fred. Jo ho faig tot en fred. Per què? Perquè així va infusionant. O sigui, l'aigua en fred. La gent a base fica l'aigua calenta, i jo li fico en fred. Romaní, la papada, el jarret, el pollastre, la gallina, perdó, tot sencera, el cap no. Actualment ja estan nets, els pollastres i les gallines. Una mica de farigola, una mica de fonoll, la col, verda, s'aprofita tot de la col, l'obert i l'interior, dintre. Els alls, xascats, tal qual, amb pell i tot, no passa res. La pastanaga, mal tallada, perquè això només ha de bullir, agafar la substància i prou. Aigua. Omplirem l'olla. Això seria, aquesta recepta més o menys és per 10 persones. 10, 12 persones. A casa, si n'heu de fer menys, agafeu una olleta més petita i feu ja, la recepta ja fem per la meitat. Mig pollastre, mitja gallina. Girem foc, tope. El taparem fins que arrenqui el bull. O sigui, ara això representa que va infusionant. Arrenca el bull, baixarem foc i anem i deixarem coent 3 hores. Més o menys, de 3 a 4 hores. Cigrons, cuits. Qualsevol botiga us donaran els cigrons cuits ja. No cal, els podeu coure vosaltres, no, lògicament, però nosaltres per utilitzar la feina ja els hem deixat cuits. Oli. Es barreja una miqueta. Or. Or en pols. Això ho trobareu a qualsevol botiga especialitzada. Ara en venen a tot arreu, Veieu com queda tenyit? Una mica d'oli, res més, or en pols, el comencem a remenar una miqueta, delicadesa, això sí, perquè comenci a tenyir a poc a poc, i comencen a quedar els cigrons de mort. I han quedat tenyits. Amb aquesta col, què hem fet? Hem agafat les parts de la mitja col, que és les parts més maques de la col, i el que fem és escaldar-la. Un minut amb aigua calenta i refredada amb gel, amb aigua en gel. Per què la refredem amb aigua en gel? Les verdures, les cols i tot. Perquè no tallar la cocció i així que no perdi el color de la verdura. Aquesta sigui una fulla i aquesta sigui les cols. El que fem amb aquesta col és tallar-la per la meitat. Traiem el que és la tija de la col, perquè és molt bast, en boca, i la deixem així sencera. Flamera d'alumini. Col·loquem així una miqueta. És igual si queda una mica així. Després es tapa i no es veurà. I en farem 4. Que amb això ja estarà bé.
papada, que la tinc ja aquí, tallada, veus? Queda aquí cuita, veieu? Es treu la part del gruixa de la papada, es fa uns talls, i es fa d'ouets petits. Un cop tenim aquests d'ouets petits, bandeja d'alumini, i hem posat una rejilla perquè elimina els excessos de greixos, queda molt cruixent, queda com unes cornes. M'agrada més a mi la cuixa de pollastre perquè és més tendre, però es posa tot, eh? Bé, això ho reservarem, la botifarra negra. Aquesta és una botifarra negra cuita de pagès, que la portem d'aquí expressament. La fem a 10 ets, també, i aquesta, això la tornarem, la botifarra negra i la papada. El pollastre no, perquè quedaria sec, eh? És bastant important que hi fiquem una rejilla a la bandeja, perquè ja en si és molt greixós, l'escudella, i així ja eliminem tots els excessos que hi ha de greixos, eh? Mira, el forn, forn fort, eh? 200 graus. Durant de 8 a 10 minuts, diguem 9 minuts. Un cop tenim l'escudella ja, que ja teníem així, clarificada, ben d'allò, posem, jo igual fa un litro, un parell de litros, això un cassó d'aquests és mig litro. Passa que el que nosaltres fem és amb la xantana texturitzar-la una mica. La xantana què és? És un texturitzant que es texturitza una miqueta, no? I és un derivat de la fermentació del blat de moro. Hem passat un gram. Cada 2 litres d'escudella, un gram. Si et passes, quedarà horrorosa. El bo de la xantana és que texturitza un producte perquè quan caigui el plat no es quitxi i no quedi com a aigualit. Si ens passem de producte, queda molt malament. Queda molt com gelificat, queda una textura molt lletja. Per tant, sempre ha d'estar calculat. Cada 2 litres, 3 litres, 2,5 litres, un gram, més o menys. Si tira't el cal. Ara, el que està fent, està agafant aire, per això abans era translúcida, però ara, com que estic fent el túrmix, l'estic tornant a batre i està agafant aire i per això es fa l'espuma. Però en un moment tornarà a aclarir-se, eh? El que estic fent és texturitzar-la una mica. Ja tenim la botifarra cuita, ja tenim la papada cruixent i ja tenim el pollastre que ja havíem prèviament tallat. El que fem és... farcir de papada, de botifarra negra, serà suficient, i de pollastre. Cop que tenim aquí, tapem. Apretem una miqueta i el tendrem. La flamera, el que farem és, s'escalfa el forn durant 5 minuts, 4 minuts a 180 graus i després ho emplatarem aquí. Posarem el galet, ja tenim el cigró d'hort, la terrina, que hem escalfat 4 minuts, i, seguidament, el galet, que l'hem bullit amb l'escudella mateixa, que agafi el mateix gust de l'escudella. Bé, un cop tenim així, ho mullem una miqueta amb oli d'oliva, que brilli tot, i acabarem amb un germinat. Aquesta és de remolatxa.
per donar-li un punt aromàtic i de vegetal. Això és una tetera. Que hi fiquem l'escudella, clarificada, texturitzada, amb el seu punt de sal, petrificada, eh? I fiquem farigola infusionada al moment. Ja està infusionat amb farigola, però encara nosaltres quan servim al client encara ajudem a funcionar una miqueta més. Infusionarem, taparem, hi ha unes voltetes que acabem d'infusionar i ho servirem.